Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. A partir de demà dijous serà obligatori l'ús de mascaretes a tots els espais públics tancats i els que són oberts quan no es pugui mantenir la distància mínima de 2 metres. Ho publica el Butlletí Oficial de l'Estat d'aquest dimecres, que estableix que la mesura serà obligatòria a partir dels 6 anys. Entre els 3 i els 5 és només recomanable. Es fan excepcions quan hi hagi causes mèdiques que ho desaconsellin i, òbviament, quan sigui incompatible, per exemple, per menjar.